Es Maó, avui de matí, vent que ha bufat amb intensitat que ha arribat a més de 45 km per hora, amb un cel que estava destapat, tot i que ha plogut de manera molt feble avui a primera hora. La situació a la mà cada vegada més complicada i ara ja xerram de forta maror a la zona nord de l'illa de Menorca. I així teníem l'interior de Mallorca, intervals de nivells i clarianes, qualque petit ruixat, en conjunt poc important, sobretot a la banda del ponent d'aquesta illa. La temperatura molt més baixa que ahir, per exemple, ara mateix a Inca, el termòmetre no arriba a 30 graus. I això ja són imatges de Palma, també amb intervals de nivells, clarianes i temperatures, també màximes en torn a 29-30 graus, amb vent que bufa més fluix. Però amb aquesta situació ja de baixada, de temperatures, de refrescada, que també se nota ara a la ciutat, amb aquest vent que bufa també de componentes. Bon dia. Canvi de temps avui a l'arxipèlag, amb més nivells, també amb qualque petita ploguda, però sobretot amb una baixada de la temperatura. Una baixada de temperatures que a Menorca, nord interior de Mallorca, se nota i molt. En torn a 5-6 graus ha baixat el termòmetre en aquests moments en aquest sector de l'arxipèlag. A la zona del ponent i mitjón de Mallorca i Vista i Formentera se nota una mica la refrescada, no tant, així tot, 2-3 graus manco que ahir. De moment, una situació ara veiem marcada per intervals de nivells i clarianes aquestes darreres hores i per la possibilitat de 4 gotes. Veiem en aquestes imatges de les darreres hores en format fotografia com han tingut. Per exemple, ahir ja intervals de nivells que fins i tot deixaven escapar 4 gotes. Des de Sant Jordi, fixeu-vos aquests rajos crepusculars que hi havia ahir a la posta de sol. També espectacular aquesta posta de sol des de Cala Blava o també a la zona de Santa Margalida, amb vírgues que deixaven escapar 4 gotes fins i tot. Des de Samasquida, ahir, la mà molt tranquil·la, molt diferent a la situació que tenim avui. A Vila, intervals de nivells, i a Porto Cristo ens enviaven aquesta imatge d'aquest baciot amb aquestes gotes d'aigua, amb aquest petit ruixat. Des de Can Picafort ja la situació a la mà més moguda, avui de matí, que hi mari amb cel tapat, també des del Port d'Alcúdia, fixeu-vos, a la mà també una mica de maror. Per tant, un temps que avui ha estat marcat per aquest canvi, per més nivells i també per presència de vent, vent del nord-est, que bufa en cops de més de 50 km per hora, fins i tot a punts de Mallorca. Fem un repàs a les mínimes. Les mínimes han estat altíssimes avui, arreu de les illes. Baixaven ben poquet, per exemple, les Pitiuses, amb una mínima Sant Francesc de 25 graus, 26 d'Eivissa Vila, 26 també a Sant Antoni. També a Mallorca molt i molt altes. Per exemple, a punts d'Alcúdia, 27 graus de mínima, 24 a Inca, 25 de Binissalem, també 25 a Solla, 25 a Andratx, molt altes també a punts de Menorca. Fixeu-vos, per exemple, avui a l'interior de Ciutadella, la temperatura mínima ha estat de 27 graus. Ara només arriben a 28. Per tant, termòmetre que s'ha mogut ben poquet, només un grau aquestes darreres hores. 24 a la mínima d'Es Mercadal, 25 a Serenal d'en Castell, també 25 a Maó o a Sant Lluís. Per tant, temperatures molt suaus de matinada, però ara han pujat ben poquet. Perquè tenim aquest cel més ennivolat arreu de les illes, ho veiem ara en les imatges del satèl·lit Meteosat, aquest cel ennivolat. Ja des de primeres hores, cel molt variable, i Eivissa i Formentera ha passat aquesta tempesta que sobretot descarregava damunt la mà, i algunes tempestes que s'han format arran de la costa de la Serra de Tramuntana que puntualment han tocat una mica terra, però en conjunt han afectat ben poquet la zona de les illes. I per demà, un temps que estarà marcat encara per la presència d'aquest front a la zona nord de les illes, també afectant tota la zona del nord de la península. Aquí, en conjunt demà, una situació de relativa estabilitat encara a la zona de l'arxipèlag. Per tant, un temps que estarà marcat encara avui cap vespre per intervals de nivells, clarianes i amb la possibilitat de 4 gotes a punts de la zona, sobretot del ponent de l'arxipèlag. A punts d'Eivissa encara podrien tenir qualque petita ruixada. Vent en conjunt de componentes moderat, temperatures més baixes. Sobretot notam aquesta baixada de la temperatura a punts del llevant de les Pitiuses. I ara ja xerram de Mallorca perquè encara avui cap vespre tindran la presència de nivells. Tindran cel molt variable, amb possibilitat a Mallorca avui cap vespre encara de qualque petit ruixat, sobretot a la banda de la Serra de Tramuntana i ponent de Mallorca. A la resta, cel mig ennivolat, però ja més estones
de sol. La temperatura també notablement més baixa a punts de la zona nord de Mallorca i també cap a la banda de l'interior. Per exemple, avui a la zona de Llubí teníem 28-29 graus, avui fa poqueta estona i ahir ja xerràvem de 35 graus. Per tant, baixada de temperatures també a bona part avui de Menorca. Pel que fa a Menorca, marcat sobretot per aquest vent de gregal que bufarà encara en cops moderats, intervals de núvols, però ja en presència de més clarianes i situació marítima bastant complicada, igual que a la zona nord de Mallorca, també avui cap vespre a Menorca, ones de més d'un metre i mig d'altura, fins i tot fins a 2 metres. Per tant, una situació encara complicada pel que fa a la mar, demà però aquesta situació comença a millorar. De fet, demà ja xerrarem de més clarianes, ja des de primeres hores, i a partir ja de demà cap vespre, arribada de núvols alts. En conjunt, temperatures un poc més altes que les d'avui, les màximes, però les mínimes d'aquesta pròxima matinada seran un poquet més baixes. Per exemple, ja baixaran fins a 22 graus de Maó, però demà màxima de fins a 30 graus a Ciutadella. Vent ja més fluix i de component est a Menorca. A Mallorca, demà també temps més tranquil, amb més clarianes ja des de primeres hores, però així com avanci la jornada, començaran a arribar més núvols alts, sobretot de mitjorn cap al nord, amb temperatures més altes, ja 31 graus, per exemple, demà la màxima d'Inca, 29 de Pollença i mínimes. També aquesta pròxima matinada ja notarem que podran dormir un poc millor, baixaran respecte a les d'avui, per exemple, Inca baixaran fins a 20 graus, 22 la mínima que es faran per Manacor, ben més fluix i de component est arreu del litoral de l'arxipèlag. Pel que fa a Eivissa i a Formentera, intervals de núvols i clarianes, demà ja sense precipitacions, 32 graus la màxima de Sant Joan, ja més alta que la d'avui, o 29 la que esperam per Vila. I pel que fa a la situació de la mar, ja més tranquil·la, en conjunt tindrem vent encara de component nord demà a primera hora, però ja serà de força 2 a 3 a tot aquest sector, encara a primeres hores forta maró, després tindrem maró amb ones d'entorn a 1 metre d'altura. I ja veiem com tindrem cap de setmana, un cap de setmana marcat per la variabilitat. Començaran també mes d'agost, dia 1 dissabte, amb aquest cel marcat per la inestabilitat. Ja demà divendres, dissabte de matinada, la possibilitat de tempestes a Menorca i també a punts de Mallorca. Localment podrien ser intenses. A partir però de dissabte cap vespre ja més tranquil·litat, amb més estones de sol arreu de les illes. Però sobretot dissabte de matí encara possibilitat a Mallorca i a Menorca de ruixades. Baixada també de la temperatura. Demà remunten, però dissabte tornen a baixar. Això acaba ja diumenge. Diumenge tindrem un dia tranquil, de cel pràcticament destapat, pujada de la temperatura, igual que a inicis de la propera setmana, amb aquesta situació també de cel pràcticament destapat, però amb aquest parèntesi, una altra vegada de temps inestable que preveiem per dissabte, acompanyat de possibilitat de ruixades puntualment intenses, podrien ser, i acompanyades de tempestes, sobretot la matinada de dissabte, diumenge, a Mallorca i a Menorca, i amb baixada de la temperatura. Això serà dissabte, de moment, avui, una situació marcada encara per intervals de núvols i clarianes. Res més, bon dia.